Sí, va bé per sensacions. Una victòria sempre agrada abans que un empat, una derrota. I nosaltres pues, seguim preparant-nos per encarar el playoff, que és d'aquí res. I jo crec que arribarem en bones condicions, físicament, mentalment, i a donar-ho tot. Sí, sempre agrada marcar i dona més alegria quan marques el gol de la victòria, així que content també personalment per marcar el gol. Sí, no s'està fent llarg, però és una sensació, a mi mai m'havia passat aquesta sensació de ja haver guanyat la Lliga a falta tantes jornades, però bueno, l'important és competir cada setmana, mentalment som conscients que cada partit hem d'anar a guanyar i això és el que intentem. Doncs a competir, a preparar-nos, ja et dic, pel playoff que és d'aquí dues setmanes, a arribar bé físicament i a jugar, a fer el nostre model de joc i intentar guanyar el partit, com cada setmana.